El Passeig de Gràcia és un dels indrets més importants del món en l'àmbit comercial, tot i que no sempre ha estat així. Inicialment era una zona residencial per la burgesia, posteriorment una ubicació banquera i finalment, després dels Jocs Olímpics, es va convertir en l'eix comercial més important de Barcelona. Un reconeixement que continua mantenint 32 anys després. El Passeig de Gràcia no és només el millor carrer comercial, perquè té comerç de luxe i té comerç, diguem, assequible per tothom. El luxe és un 40% del passeig, hi ha un 60% d'establiments a l'abast de tothom. No és només un carrer comercial, sinó és un carrer també on hi ha grans restaurants. Tenim restaurants d'estrelles Michelin, però també restaurants de tapes. Per tant, també molt amb una oferta molt variada i després tenim una oferta cultural de primer ordre. Tot i que la seva gran oferta atrau molts turistes, hi ha botigues de tota la vida com Santa Eulàlia que capta l'interès del públic local. El tipus de client varia molt segons l'establiment. Per exemple, nosaltres aquí a Santa Eulàlia tenim un 70% de client local i tenim un 30% de turistes. Però sí que és veritat que en altres establiments de moda potser el percentatge s'inverteix i tenen un 30% de client local i un 70% de turistes. Per tant, això depèn molt del tipus d'establiment. Les botigues que som d'aquí de tota la vida tenim un client, òbviament, molt barceloní, molt català. Les botigues que tenen un perfil més internacional potser atrauen més a un client també de fora. L'altra cara de la moneda és la perfumeria Règia, una botiga que cada cop rep a més clients internacionals. El 80-90% dels nostres clients, 80-90 sí, són turistes, absolutament. Abans teníem molt, molt client local, però en els últims anys això ha canviat del tot. Els experts asseguren que l'afluència després del parèntesi de la pandèmia és cada cop més elevada, situant el Passeig de Gràcia com una de les artèries més transitades de la ciutat comtal. Aquest any, sobretot, és el primer any que veiem cues en les botigues de luxe. La gent s'espera al carrer fent cua, amb les portes tancades, i poden entrar d'un en un, de dos en dos, segons sigui l'aforo de cada botiga. En definitiva, el Passeig de Gràcia es continua consolidant com un dels principals motors del comerç del luxe d'Europa i, per tant, una parada obligatòria pels turistes internacionals.